pel compromís de la cobertura de la Ronda de Dalt. Seguirem treballant impulsant més fases de cobertura per poder esdevenir un espai d'oportunitats, com el que ja està fet, entre els barris de muntanya de Sant Genís, Montbau, Taixonera, Vall d'Hebron i Font del Gos. Aconseguir menys soroll, millor qualitat de l'aire i un entorn més saludable. Ajudar a cosir el territori, connectar els barris, trencar barreres físiques amb la creació de nous espais públics per l'ús dels veïns i les veïnes. Nuestra prioridad es la reactivación económica para crear ocupación en los barrios en clave de sostenibilidad. Por eso, en Horta Guinardó hemos aprobado el Plan de Desarrollo Económico y seremos piloto en la instalación de fotovoltaica. Els i les socialistes compromesos amb el petit comerç i la reactivació econòmica als nostres barris. Per això, aquest mandat, reformarem íntegrament el Mercat d'Horta i acabarem de reformar el Mercat del Carmel. Els socialistes hem recuperat un espai històric del barri de Sant Genís. El nou espai d'entitats juvenils Can Safont dona resposta a les demandes del veïnat. Els socialistes apostem per la remodelació de l'espai públic. Per això, en aquest mandat farem tota la regeneració de Juan de Mena, de tot l'entorn de Juan de Mena, que és una reivindicació llargament demanada pels veïns de Vall d'Hebron.